Xamscat! Ens veiem en un nou vídeo, en aquest cas, en el joc famós de Clash Royale. Farem una batalla. Endavant! Batalla! Amb les nostres tropes preferides. Comencem. Vinga, va! Anem aixafant aquest. I comença amb el joc. I una Valkyria per rematar-ho. Tenim una xuleta perquè ens envien un mag, un drac elèctric. Nosaltres l'enviem un mag de foc. Esperem. Ens envien portes aquest. Ens enviem les mosques. Fletxes, però ha fallat. Ens han quedat dos mosques. I 13. Tenim la bruixa mare. I la bruixa mare. Tenim la princesa. I la bruixa mare continua. Tenim la nostra drac. Ens envia la Valkyria. Esperarem que arribi una mica més a davant. Una mica més. I ens la nostra Valkyria. Hem de rematar. Estan enviant a tot foc. No passa res, ja veureu tu. Tenim aquí el mag a darrere. Esperem que arribin. El ratpenat fora. Ja està. L'ha liquidat, pobre. No sap què li espera. No sap el que li espera. Esperem una estona. I bam! Una bola de foc. Deixem una mica la vida de la torre. Aquí enviarem les mosques. I a veure què s'envien ells. De moment, la princesa. Enviem aquí a la bruixa mare. Després si la princesa s'ha quedat sense princesa. I ara comença el show. Y aquí está el suelo. Esto no se lo esperaba. ¿Qué será? Venga, va, que eso está feo, tío. Es que la Valkyria. Eso está guañada, no, y esta torre ya está a tierra. Aquí viene Morata. A ver, hay que bolsear. No te resabé. Esto está guañado, tío, esto está guañado. Y ya está guañada. Y cualquier torre de la semana y quasi però se guanya. Partida guanyada. Bueno. Així és com es guanya Clash Royale. Aquí. I ara obrirem el nostre cofre d'or. Tenim 4.000 monedes d'or. Molt bé. Aquí reclamarem la nostra recompensa. 1.000 monedes. M'encanta obrir cofres. Molts cofres. Obrim cofres. Fem següent batalla. A veure quin rival ens tocarà ara mateix. Endavant. Febre de corones. Començarem amb una Valkyria. I li cardarem per la dreta. Valkyria. I ens ataca per l'esquerra. Cap problema. Nosaltres també tenim el nostre mag. I esperem. I ara endavant. Enviem la bola de foc. Home, no queda ni res. Ni res, tu. Enviarem aquí les mosques. Imagina't. No arribarà ni a tocar la torre, no? I pixa! L'ha tocat una miqueta. Vinga, va. Preparem pel següent atac. Torre 14, nosaltres torre 13. Però bé, som valents i malgrat això ho aconseguirem.
veure per on s'atacarà, per la dreta o per l'esquerra? Dreta, esquerra, s'ataca. Ah, per l'esquerra. Tirem esto. Ya. Tropas a nivel 14, tropas a nivel 14. Son buenas tropas las que son tropas fortes. Però malgrat això no ens rendirem mai. Tropes nivell 14. Va. Nosaltres tropes nivell 13. Aquí. Matat el seu drac, el mag. A veure, que anem a poc, que ens envien ells. Ens envien... Ah, d'acord. Molt bé. Hasta nosotros enviarem ara. No pot atacar, no es pot arribar a tocar, no es pot tocar. Aquesta torre està bastant tocada. Molt bé, aquí tenim tot aquí la torre altra. Anem a darrere un mag. Vinga, va. Molt bé. Ara ens envien un mag. A veure que no arribi. Vinga, va, nois, això. S'ha de guanyar, si no... Aquí una altra bola de foc. A veure, intentarem aquí que no se destrossi. Però jo veig malament, això ja pinta malament. Això ja pinta malament, això ja no pinta gaire bé. Això ja no pinta gaire bé, però nosaltres no ens rendirem mai. Ens han de desfiar tots, però nosaltres no ens rendirem mai. No ens rendim mai. Sempre endavant, fins al final. Som tossuts, però guanyarem. No guanyarem, però no passa res. Ho hem intentat. Vinga, va, aquí, això. No podem deixar les mosques perquè queden... Sí, segur que sí, les mosques. Va, que no han arribat. Va, vinga, va. Va. Han de passar-ho malament, han de guanyar, però patint. Ja s'han guanyat amb les fletxes, no passa res. La venjança és un plat fred. I ara tornem a la tercera. Ja aquesta és la vençuda. Aplastarem el tercer contrincant nivell 14. Endavant, que aixafarem a nivell 14. Per la dreta o per l'esquerra? Hem d'esperar. A saber, per l'esquerra. Cap problema. S'envien. Busca. Enviarem aquest. El nostre mag. Aquí. Molt bé. Per aquí, per dos costats. Ens ataquen per dos costats. Per aquest costat amb el mag elèctric. Bastant bons aquests, Però bé, sempre s'ha de provar. I tenen una altra vegada, tenen el mirall, això és nivell 15, això ja és massa, això no és massa. Això ja és massa, nivell 15. És nivell 15. I ara ells segur que es mataran les nostres mosques. No ens han matat les mosques. S'han deixat. Atacarem amb la Valkyria. Molt bé. Llancem el drac. I esperem que avancin. I una vegada avancem. En llançarem. Avancin. Llançarem la nostra Valkyria. Aquí. Molt bé. Vinga, ara. Endavant, hem d'anar avançant, hem de venir la bruixa mare. L'esquelet gegant, sempre fa por. Quan li cau la bomba, sempre mata tot. Vinga,
Vinga, va, que no arribi, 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 que no arribi. I a sobre nivell 14, a sobre nivell 14. Sobre nivell 14, això és molt fort, tu. M'han enviat el força aquest de nivell 14. Vinga, va. No treballa, a sobre nivell 15. A sobre tenen el seu nivell 14. Ara haurem d'enviar aquí una bola de foc, a veure si ens arriba, va. Molt fort, això, molt fort, no pot ser. Ara ens enviant un altre cop patró. Això ja hauria estat perdut, però no passa res, tot fins al final. Fins al final, fins al final, no arribem mai, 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 mai. No arribem mai. Vinga, va, amb dos, tres. Vinga, va, atacarem per la dreta, a veure si arriba les mosques, que sigui. Va, vinga, va, sisplau, que arriba les mosques, que arriba les mosques, que arriba les mosques. Només arriben dos mosques, només dos mosques, no pot ser, no. No, ja està perdut, això ja està perdut, ja està. Passa res, no passa res. No, sempre es guanya. A veure, noi, Shamscat, has de fer la revenja. I ara, aquesta quarta partida és l'última. I aquesta segur que la guanyem. Per la dreta o per l'esquerra. Esperem que ells comencin atacant per la nostra esquerra. En aquest cas, una torre a nivell 12. I nosaltres som nivell 3. Ja era un mal. La defensa aquesta ja sembla més fàcil de guanyar. Mosques. Molt bé, molt bona llançada, molt bona llançada, bé. Arriba les mosques a la torre, congelades. Oh. Y aquí viene un icono de Nadal. Una bruixa mare. Endavant. Ens acaben de matar la bruixa mare, però no passa res. Tenim una altra bruixa mare. Aquesta és la bruixa mare daurada. Endavant. Per defensar la bruixa mare li ficarem a darrere un mini drac. Un baby drac. I la bruixa mare. Que no arriba. Ni arriba. I enviarem una boleta de foc a aquesta bruixa. I ara esperem que arribi Valkyria contra Valkyria. Valkyria versus Valkyria. I ara Valkyria versus Mag. S'ha matat el Mag. Quina bona llançada de llamp. Quin bon llamp. Quin llançament de llamp és bo. S'ha matat ara aquest. Esperem que arribi. Endavant la Valkyria. Anem aquí a la bola de foc per darrere. Molt bé, bona llançada, bon llançament. Sincronizació per a les tropes. No s'ataqui la llama, s'ataqui a tot. Tenim alguna cosa viva. Minidrac, arribarà la torre, minidrac, arriba la torre, minidrac, i per darrere seu arriba
No podem llançar les mosques perquè sé que ens llencen. Correcte, el mag. I el mag ens mata aquí. El crit. I ara enviarem les boles, les mosques. Les mosques congelades. Mosques congelades. No passa res perquè... Aquí. I la bruixa mare. I ara no passa res. Aquesta no arribarà perquè llançarem la nostra Valkyria i a darrere el nostre mag per defensar-la. I la bola de foc. I ara llançarem les nostres mosques. Les mosques que acabin de matar. No arribarà, no arribarà. I no ha arribat. Mira, va, això està... Sembla estar força d'epidemia. Aquell limiteig ens farà mal, però no ens farà mal. Nosaltres continuem atacant per allà. Vinga, va. No m'acaba de matar la bruixa, però ara... A veure, s'està complicant les coses, Molt bé, m'agrada. Va, vinga, va. Arriba. Torre destruïda als 5 segons. Victòria. Nois, espero que us hagi agradat aquest vídeo al Clash Royale. Ens veurem a la propera. Subscriveu-vos al meu canal si us agrada el meu contingut en català. Un gran like és agrair. Adéu, Xamscat!